Bueno, doncs avui crec que és un dia per estar ben contents i orgullosos tots d'aquesta setena beca, no?, que fem amb l'oli d'oliva verge extraciurana. I aquest any podríem dir que ha sigut un any una miqueta especial perquè el projecte guanyador ha sigut un projecte on la filosofia tenia una part molt de pes. La sensibilitat que ha mostrat la guanyadora amb el plat que ens ha donat a degustar, que era un plat superrodó, dona sentit amb aquesta beca i al final, gràcies a aquesta beca, l'oli d'oliva verge extraciurana sigui protagonista de la nostra cuina. Estem molt contents, hi ha nivell, i per nosaltres és molt important la gent que estudia la cuina i que serà el futur prescriptor del nostre producte. Per tant, creiem que és una cosa en què guanyem les dues parts. Ells per promocionar-se com a estudiants joves, que poden tindre una promoció en guanyar aquest premi o fins i tot ser finalista, però nosaltres també perquè guanyem aquest sector professional que ha de ser el prescriptor del nostre producte i que ens hem d'ajudar uns als altres.